això, llavors entren els mongols, els de la Xina de no sé on, els de la... I llavors el que menjaven, els irlandesos. Hola, popus, segundo vlog del canal. Avui anem a una calçotada a casa del Víctor. Espero la Irene sota casa, pillo el cotxe y nos vamos. Estamos en Tarragona y la calçotada per sort és a un lloc que està com a 10 minuts en cotxe, vull dir, súper bien. Vamos allá. No voleu cervesa o algo? Jo ara... Teniu allà. A veure... No, jo estic superfeliç. Vale, anem a fer gires. De culto, ya. Mira, con la perrita aquí que me... No, però és que no es veu. Lia, Que me huele el culo. Lia. Joder, ole, aquí. Hi ha una cançó molt bonica que es diu Lia, de... No ho sabem, Irene, Ai, no passa sí, res. però ja no Belén. ¿Sabes quién? Porque ha ido al baño que me ha visto. Es que no tienes pan ni nada, ¿eh? Yo me lo reservaría para mí. Ahora tienes pan. No, porque no hemos cogido pan. Aquellos son de euro. El pollo sí que no es vegano, ¿no? Luego con la pelota. Pues genial porque es brasa. Irene. Trineus, que veureu en el pròxim vlog. Calçotada d'One, ara anem a veure el Pauito! I ja s'ha tornat a YouTube, Pau. Ya sé lo que es, eso que es un culo diferente. No, Es que estamos hablando. és colágeno. Sí. Sí. Pau, que no estàs tan iaio. Un postre típico puertorriqueño que es con leche de coco y amb llet de coco, amb sucre i llimona. Anaven el préssec i el posaven per damunt, així mono. Vale. Con Caterpie, el casco. Tinc un càter pel casc. Pues ja s'acaba el vlog d'avui. Com haureu vist, està gravat una miqueta diferent. Estoy experimentando. És el vlog número 2/3. He passat tot el film de Tarragona preparant-me per anar a esquiar, que ho veureu al següent vlog. Tinc moltes ganes, m'estic preparant. Ara em falta fer només la motxilla, dinar i tirem cap a Baqueira. Al següent vlog tenim com a protagonistes el Papa, a la Oli i el Vivore. Així que a veure què nos deparen. Espero que us hagi agradat moltíssim aquest vlog i nos vemos en el siguiente. Ciao!